Bé, un any més hem celebrat la presentació de l'Escola Ciclista Sueca, o un acte en el que xiquetes i les xiquetes són els autèntics protagonistes, no? Els hem reunit a tots ells, a les seves famílies, als patrocinadors del club, a les autoritats municipals. Ha sigut una nit, doncs, com tots els anys, una nit especial per al club. Ja fa 39 anys que està este club en marxa, l'any que ve celebrarem el nostre 40 aniversari. I bé, ha sigut una nit especial, no? També perquè ha vingut Cèlia, ha vingut José Luis, que ja no estarà més en l'Ajuntament, no? I ho hem passat molt bé, hem sopat, hem compartit una velada tot molt a gust i hem homenatjat a Pepe Jorge, que és un xiquet de Cullera, que enguany ja no està entre nosaltres perquè passa a la categoria cadet, no? I bé, això és cíclic, no? Tots els anys és el mateix i us emplacem ja, pues, a la pròxima, que com hem dit ja serà els 40 anys del club, que haurem de pensar alguna coseta especial. Sí, pues un acte molt emotiu, ens hem reunit amb tots els xiquets que van a composar el nou any de l'Escola Ciclista. Bé, molt contenta, sempre que he vingut ací m'he sentit com a casa. Estic molt contenta d'estos 4 anys amb l'Escola Ciclista. Hem fet la clàssica de l'arròs i hem fet també una competició internacional i estic molt contenta de tot el que s'ha fet a nivell esportiu en ciclisme, i dir que he fet el millor possible per a tots els clubs i res, que espere que el nou regidor o regidora que entre també estiga recolzant el ciclisme i tots els esports en general. Sí, la veritat és que nosaltres des del minut zero hem recolzat tot tipus d'esport, i com no podia ser d'altra manera, també el ciclisme i la seva escola. Per tant, felicitar a aquesta escola, felicitar els pares, els xiquets que participen d'aquest esport com és la bicicleta, i a totes les empreses patrocinadores que també fan possible que l'escola ciclista, doncs, pugui seguir endavant. Nosaltres, des de lo que és la institució local de l'Ajuntament, sempre hem estat col·laborant amb ells, i en un futur, si seguim dins de lo que és la institució local, doncs seguirem apoyant i recolzant l'esport, en este cas que m'has preguntat del ciclisme, i buscarem unes instal·lacions tan sol·licitades per ells per a que puguen entrenar tot l'any i no tinguin que anar-se a altres poblacions a poder fer els seus entrenaments. Per tant, anem a seguir treballant i anem a seguir col·laborant en totes les associacions esportives de la nostra ciutat. La veritat és que l'Escola Ciclista és com la meva segona família. Sempre que vaig als entrenes o a les carreres me sent superacollit. És molt bonic estar ací. I una temporada més, pues, seguirem entrenant, corregint i donant-ho tot. Bye.
enguany se complix els 25 anys de l'Escola de Futbol de Sueca i els 10 anys del Promeses, i hem volgut fer una exposició per a, en imatges i tot això, per a que la gent pugui veure la història d'aquestes dos. Ara anem a veure un vídeo de gent que ens dona l'enhorabona i després parlaré jo i passarem a inaugurar l'exposició. Que som el Promeses de Sueca i que és una mostra per a que tota la gent del poble vega la gran llavor que fem per als xiquets del poble.